Bon dia, Clara. Aquest curs polític va començar amb la diada de l'11 de setembre. A Barcelona, contra tot pronòstic i malgrat els intents d'alguns per evitar-ho, 700.000 persones van omplir els carrers de la capital. A Brussel·les havien de vestir el mànec pis de Rabadà, però l'estatueta va ser vandalitzada i la policia belga va posar els fets sota investigació. Al plenari de setembre a Estrasburg, la guerra a Ucraïna i la crisi energètica van tenir un paper central. Juntament amb el canvi climàtic van ser els temes principals en el debat de la Unió. En la teva intervenció en el debat de drets fonamentals vas recordar el dictamen del Comitè de Drets Humans de l'ONU, que denunciava que la suspensió de 4 representants catalans vulnerava els seus drets polítics i els dels seus votants. També vas intervenir al debat d'integració de regions frontereres per reclamar que França reobri el coll de Banyuls, una demanda que ja havies posat per escrit en 2 ocasions. El ple també va aprovar altres textos, com la condemna del règim hongarès de Viktor Orbán, qualificant-lo d'autocràcia electoral, o el replantejament de la política forestal de la Unió per tal de mitigar el canvi climàtic. Durant el mes d'octubre es van celebrar 2 plenaris. El primer, l'actualitat venia marcada per la revolta de les dones a l'Iran i l'escalada de la guerra a Ucraïna. Vas intervenir al debat d'Iran per donar suport a la revolta i reclamar la fi de la demagògia europea respecte dels drets de les dones a vestir com vulguin. Pel que fa a l'escalada del conflicte a Ucraïna, vas votar contra la mobilització de reservistes i l'escalada del conflicte. Sobre la condemna del règim hongarès, vas votar per la congelació dels fons europeus al país. També et vas abstenir en la votació sobre la crisi energètica, perquè el text proposat es limitava a culpar-ne la guerra a Ucraïna sense entrar a criticar l'estructura del mercat energètic i sense prioritzar la inversió necessària en energies renovables. En aquest plenari també vau aprovar, finalment, l'obligatorietat del carregador universal. A partir de setembre de 2024 podrem carregar tots els aparells amb el mateix endoll. Una victòria pel medi ambient i per l'ordre dels nostres calaixos. Quan preneu aquestes decisions, recobrem la fe en la Unió i no és broma. El segon ple d'octubre vas votar el pressupost de la Unió Europea per 2023, centrat en els reptes energètics, la guerra a Ucraïna i la recuperació postpandèmica. Per fer-ne front, el Parlament va votar augmentar en 1.700 milions d'euros del pressupost proposat per la Comissió, que ara haurà de negociar les partides amb els Estats membres. Sobre aquesta qüestió vas intervenir al ple per denunciar els reiterats incompliments de l'estat espanyol en la gestió dels fons europeus. Fins ara només n'han distribuït el 20%. També vas intervenir al debat sobre Schengen, on vas aprofitar per tornar a reclamar l'obertura del coll de Banyuls, que continua tancat sense cap justificació vàlida. Finalment, al debat sobre la normalització de l'extrema dreta vas exposar els entramats de l'extrema dreta a Espanya, on el dictador feixista ho va deixar tot atado i bien atado. També durant aquest ple, el Parlament Europeu ha atorgat el Premi Sàjarov al poble ucraïnès per la seva resistència a l'ocupació russa. Cal dir que, contra tot pronòstic, Julian Assange es trobava entre els finalistes per rebre el prestigiós guardó. I el Comitè d'Indústria, Recerca i Energia vas votar a favor de l'acord sobre política digital europea, que tractava la ciberseguretat i la promoció de la recerca i les inversions en tecnologia digital. En relació a la cimera contra el canvi climàtic, la COP27, que se celebrarà aquest mes de novembre a Egipte, vas votar a favor de demanar la col·laboració de tercers actors per reduir-ne les emissions. Et vas abstenir, conjuntament amb els Verds, en la votació del pressupost de 2023 del comitè. El finançament proposat era contradictori amb els objectius de transició verda del Green Deal. I fins aquí el resum de l'activitat de setembre i octubre.